Hola, què tal? Molt bona nit. Els accidents de trànsit amb víctimes greus es van reduir un 17%, passant de 51 el 2013 a 42 el 2014. I els delictes també van baixar. Són dues de les dades més rellevants de la memòria de Via Pública i Policia Municipal presentada al Consell Municipal de Seguretat. Us detallarem més dades en uns moments, abans altres temes en titulars. Reempresa ha ajudat a salvar 121 empreses i 448 llocs de treball entre 2012 i 2014 a la demarcació de Barcelona. És el balanç del conveni entre la Diputació i SECOT per impulsar la continuïtat empresarial. Mina d'Aigües dona el fons documental dels seus primers 100 anys d'història, que comprèn des de la fundació de l'entitat el 1842 fins al 1942. En breu es podrà veure al web de l'Arxiu Històric. Els bombers i el Banc de Sang han organitzat dissabte una jornada especial de donació. Uns 150 terrassencs han passat a fer-se una extracció a l'Ajuntament. Tot un èxit pels organitzadors. L'Atlètic s'ha proclamat campió de la Copa del Rei d'hoquei herba després de derrotar el Polo en la final disputada ahir a Can Sales. La tanda dels shutouts va ser decisiva després d'arribar-se amb empat a un al final del partit. Marsellers, en el darrer llançament, va donar el 15è títol pel club agarenc. El Terrassa suma la segona victòria consecutiva després de derrotar 3-0 al Vilassar i es consolida en la zona de play-off. Esportivament, l'equip rutlla, però institucionalment el club continua regnant el caos. Xuma Peralta ha sortit de la presó i demà hi ha reunió de l'Ajuntament amb Jesús Fernández. Continua la tendència a la baixa dels accidents de trànsit i dels delictes. 42 accidents greus amb 49 ferits greus, entre ells 5 morts. Malgrat tot, aquestes dades representen un descens del 17% dels accidents greus de trànsit durant el 2014. Els delictes també cauen per sota de la mitjana catalana. Els accidents de trànsit amb víctimes greus es van reduir un 17,65%, passant de 51 al 2013 a 42 al 2014. És una de les dades més rellevants de la memòria de Via Pública i Policia Municipal presentada al Consell Municipal de Seguretat. La memòria revela que l'any passat es van registrar 1.117 accidents sense víctimes, 54 menys que durant l'anterior exercici, un 4,61% menys. Aquestes dades representen l'assoliment dels objectius del Pla Local de Seguretat Viària que va entrar en vigor el 2013. El pla establia reduir les víctimes mortals i greus d'accidents de trànsit fins a les 62 persones el 2016. L'any 2014 ja s'ha aconseguit millorar aquestes previsions perquè el nombre total ha estat de 49. En tot cas, les 5 víctimes mortals que s'han registrat posen de rellevància que és necessari continuar treballant. El punt negre de la xarxa viària de la ciutat és, per excel·lència, la plaça de la Dona Treballadora, on s'han produït 15 accidents, el 7,55% del total. D'altra banda, l'índex delictiu també continua a la baixa com els darrers anys, concretament un 7,41% menys en relació al 2013. Els furts són els delictes més freqüents, representen una de cada 5 denúncies. La taxa de delictes per cada 100 habitants se situa en el 5,02, per sota de la mitjana catalana que arriba al 6,53. Finalment, els delictes contra la seguretat del trànsit s'han reduït un 10% i els de violència de gènere han disminuït un 13,55% durant el 2014. L'Agència Catalana de l'Aigua, l'ACA, destinarà 79.000 euros a actuar sobre els torrents afectats per les ventades. Aquests diners serviran per retirar arbres caiguts i recuperar la capacitat hidràulica de 4 trams de torrents afectats.
El Consell d'Administració de l'Agència Catalana de l'Aigua ha aprovat actuar en cursos fluvials afectats per les avingudes i les ventades registrades durant la tardor de 2014. Es duran a terme 23 actuacions a les demarcacions de Barcelona i Girona al llarg de 2015 per valor de 340.500 euros. A Terrassa s'hi destinen 79.000 euros. Seran per retirar arbres caiguts i recuperar la capacitat hidràulica de 4 trams de torrents, els de Bogunyà, Can Carbonell, del Sagrament, de la Batzuca i de la Grípia. L'agència va inspeccionar les zones afectades i va determinar perill si no s'actuava i es produïen fortes pluges. L'ACA finançarà íntegrament les actuacions executades per l'empresa pública forestal catalana Societat Anònima. Part de la teulada de l'antic complex del Vapor Cortès es va esfondrar aquest divendres. Les restes que es van desprendre van caure al mateix interior de la fàbrica, per la qual cosa no va afectar el carrer i no va causar cap desgràcia personal. Les filtracions d'aigua sobre l'estructura de la teulada haurien pogut ser la causa més probable de l'esfondrament d'uns 30 metres quadrats aproximadament, segons la valoració d'urbanisme. La zona va quedar acordonada i després de comprovar que la façana no havia patit danys importants, es va tornar a reobrir als vianants. L'Ajuntament de Terrassa està enllestint un informe que haurà de determinar l'actuació del sanejament que caldrà fer a l'edifici afectat. Es dona la circumstància que fa només uns dies es va enderrocar una part del mateix edifici per motius de seguretat. L'antic complex industrial del Vapor Cortès està situat al carrer Frederic Soler, davant mateix de l'escola al cim. Nou parc infantil a les Fonts amb màquines biosaludables per a la gent gran. Aquest dilluns al matí, l'alcalde de Terrassa s'ha passejat amb altres regidors, tècnics i representants veïnals de la zona delimitada pels carrers Caterina Albert, mossèn Josep Pons i el passeig Lola Anglada. Les Fonts estrena un nou espai al costat del casal cívic amb jocs infantils i per a la gent gran, així com una àrea amb pistes per a jugar a petanca. Es tracta d'un projecte de gairebé 40.000 euros que s'ha fet amb les propostes dels veïns i gràcies al programa Barris en Marxa, que impulsa diferents millores a l'espai públic de la ciutat. I gràcies a les aportacions que va fer l'Associació de Veïns des de fa molts anys i també doncs, al pressupost que hem tingut amb els programes en marxa, dels barris en marxa, hem pogut fer aquesta millora, s'han posat jocs infantils nous, s'ha posat la zona de petanca, els jocs biosaludables per a la gent gran i en definitiva el que hem fet és crear una nova centralitat en el barri, amb aquesta nova plaça, que evidentment doncs, progressivament s'hauran d'anar fent més millores, veiem que és un espai molt gran i molt ampli. I és un espai que el casal, que teníem aquí molt tancat, tancat darrere del castell, que és obrir-lo als veïns. I això és, a veure, ja s'ha notat aquests dies, de cada tarda, a partir de les 5, després de les escoles i tot això, està ple de canalla, de pares, mares, 200, 300 persones. Això vol dir que realment feia falta i és un gran èxit per les Fonts i per la ciutat de Terrassa. Aquest dilluns al matí l'alcalde de Terrassa s'ha passejat amb d'altres regidors, tècnics i representants veïnals de la zona delimitada pels carrers Caterina Albert, mossèn Josep Pons i el passeig Lola Anglada. A les obres de millora, en el que fins ara havia estat un solar, s'hi ha facilitat un nou accés al casal cívic i també s'hi ha instal·lat una font i tot el mobiliari urbà corresponent. Avisa els conductors. A partir d'aquest dimarts, el carrer de Palau Tordera passarà a tenir doble sentit. Aquesta mesura farà que s'acabin les maniobres fins ara il·legals, però força habituals, que es podien veure entre molts conductors en aquest punt del nord de la ciutat, al barri de Can Roca. A partir de demà, per tant, els vehicles que circulin pel carrer de la Forja podran girar cap a la seva dreta per tal d'encarar la ronda de Ponent. L'actuació evitarà aquestes maniobres il·legals i millorarà la circulació al barri, en un punt molt utilitzat pels familiars de l'alumnat de l'escola Serra de l'Ubac. El servei Reempresa ha ajudat a salvar 121 empreses i 448 llocs de treball entre el 2012 i 2014. La idea va néixer de la SACOT, que va signar un conveni amb la Diputació de Barcelona. La iniciativa compta amb un pressupost de més de 300.000 euros. El 25% de l'aportació és de la patronal.
Reempresa ha ajudat a salvar 121 empreses i 448 llocs de treball entre 2012 i 2014 a la demarcació de Barcelona, amb una inversió induïda de 6 milions d'euros. És el balanç del conveni signat entre la Diputació i la patronal CECOT per impulsar aquest sistema que posa en contacte empresaris que volen cedir el seu negoci amb d'altres que volen continuar-ne l'activitat. Tokushiya Copañal és un d'aquests 121 casos d'èxit, una empresa dedicada a la confecció de bolquers de roba. La manca de temps va portar la propietària a prendre la decisió. I de seguida se'm proposa, escolta, t'has plantejat cedir-la? I llavors al principi dius, ostres, un fill que l'he parit jo, ara l'haig de donar amb adopció, em fa una mica de mandra, però quan veus que realment no tens el temps necessari per dedicar en aquest negoci, que té un potencial molt demostrat, aterro el projecte Reempresa, publiquem les dades del negoci a la web de Reempresa i bueno, la quantitat de sol·licituds va ser brutal. De tots els nuvis que tenia la Montse, doncs jo vaig ser l'afortunat, no? Bueno, en principi també accedia al 100%, però després em va fer una proposta que jo no comptava amb ella, però vaig valorar, vaig veure el tipus de persona també i sí, molt bé, i funcionem molt bé perquè quatre ulls veuen més que dos. Des de 2012, Reempresa ha implantat 35 punts d'informació, assessorament i col·laboració per donar cobertura a 80 municipis i ha atès 1.205 nous usuaris, dels que 593 eren cedents. El 37% del sector del comerç, el 31% de serveis i l'11% d'indústria. Pel que fa als emprenedors, han estat 612 persones, la majoria dels àmbits comercial i serveis. El Reempresa, ara veureu, amb el que ens ve ara per endavant, ha agafat una velocitat de creuer molt forta. Estem fent, jo no sé si els objectius de l'Albert, perquè és molt optimista, això de fer-ne un per dia, un tancament per dia, però anem cap aquí, clarament anem cap aquí, i les estructures és possible que ens estiguin quedant petites. En la cloenda d'aquest acte de balanç, la vicepresidenta primera de la Diputació de Barcelona, Mireia Solsona, ha manifestat la seva voluntat de renovar el conveni amb la patronal CECOT per als propers 4 anys, amb l'objectiu de donar continuïtat i millorar el servei de Reempresa. Un estudi del Consell Superior de Cambres de Comerç posa de manifest que en els propers 10 anys, 90.000 empreses viables de la demarcació es veuran en risc de tancament. Per acabar, s'ha fet el lliurament de reconeixements a 5 centres locals de serveis a les empreses de la demarcació de Barcelona. L'acte ha finalitzat amb una fotografia de grup de tots els assistents. Mina d'Aigües de Terrassa ha donat els seus primers 100 anys d'història a l'arxiu històric de la ciutat. El fons documental, contingut en 100 caixes, comprèn des de la fundació de Mina el 1842 fins al 1942. En breu es podrà veure al web de l'arxiu històric. Mina Aigües de Terrassa ha donat els seus primers 100 anys d'història a l'Arxiu Històric de la ciutat. Es tracta d'un fons documental d'unes 100 caixes. El període comprèn des de la fundació de Mina, el 1842, fins al 1942, un any abans que arribés l'aigua del Llobregat a Terrassa. És a dir, explica la història de com la ciutat s'abastia d'aigua utilitzant mines, aigua subterrània que es captava cap a l'exterior. Entre els documents hi trobem un plànol exhaustiu de la ciutat dels anys 30, on hi ha indicats els repartidors, fàbriques i els 17 quilòmetres de canonades d'aigua. I una fotografia del 1932 del ja desaparegut pantà de la Xuriguera, un antic embassament en el curs de la Riera de Gaià, conegut com el Llac Gran, en contraposició al Llac Petit. És un bé molt valuós tant pel que és les persones que veuen, però sobretot per donar força motriu al que eren els vapors de l'època, per tant era molt útil pel que és tota l'activitat industrial de Terrassa. No? En aquest sentit, doncs, el que documenta tota aquesta informació és l'expansió i el creixement de la ciutat gràcies a la força motriu que era l'aigua. El fons documental és excepcional per la quantitat, però també per la seva qualitat. En breu es podrà consultar en format digital a través del web de l'Arxiu Històric. Posteriorment, Mina s'ha compromès a cedir el fons documental dels 70 anys que queden d'història. Marxem ara fins al Raval de Montserrat, on el regidor d'Educació, Manuel Pérez, ha rebut avui al Saló de Sessions de l'Ajuntament l'alumnat i el professorat que participa en un intercanvi entre l'escola Tecnos i tres escoles europees. Es tracta de les escoles Sant Gorg Preca College i Blata i Batja Secondary School de Malta, l'Instituto Comprensivo Frosinone d'Itàlia i els Espol Skolnor 24 i el Ginanjul 24 de Polònia. L'Escola Tecnos participa en aquest intercanvi des de fa 4 anys amb l'objectiu de millorar la competència comunicativa en anglès, compartir experiències amb d'altres països europeus i enriquir-se amb altres cultures.
Prop de 150 terrassens passaven aquest dissabte per l'Ajuntament a donar sang. Els bombers de la Generalitat i el Banc de Sang i Teixits han organitzat una campanya especial de donació per tot Catalunya que s'iniciava a la ciutat. Al Raval de Montserrat s'instal·lava una unitat per captar nous donants. Terrassa s'ha bolcat aquest dissabte amb la jornada de donació de sang. Els bombers de la Generalitat i el Banc de Sang i Teixits han organitzat aquesta campanya especial de donació per tot Catalunya que s'ha iniciat a la nostra ciutat. Amb aquesta iniciativa es pretén atraure nous donants les setmanes prèvies a l'abril per assegurar que es mantinguin les reserves. S'ha instal·lat una unitat per captar els nous donants a la sala de premsa de l'Ajuntament, al Raval de Montserrat. En total, uns 150 terrassencs han passat a donar sang a l'Ajuntament, tot un èxit pels organitzadors. Ho demostra el fet que fins i tot s'ha hagut d'habilitar una segona sala inicialment no prevista. L'objectiu primer i últim és donar sang, no? I els bombers s'impliquen per la seva visibilitat i el seu reconeixement social. Volem actuar una mica com a reclam perquè la gent vingui, pugui, sobretot la gent més jove, pugui pujar als nostres camions, conèixer les unitats especials, la gent més gran assistir a les xerrades de prevenció d'incendis a la llar i una mica doncs, a partir de fin d'aquest contacte amb els bombers, la gent que vulgui doncs, que pugui donar sang. Cada any per Setmana Santa, després de Setmana Santa, tenim necessitat d'incrementar les donacions de sang perquè durant el temps de Setmana Santa les persones deixen de donar, estan de viatge, se'n van a esquiar, se'n van a la platja i això provoca una disminució amb la xifra habitual de donacions i una disminució dels estocs. L'alcalde Jordi Ballart ha destacat que Terrassa és una ciutat que sempre respon a les cites solidàries. En aquest cas és possible gràcies a la suma d'esforços entre l'administració local, els bombers, les entitats, hi ha moltes entitats també que s'han implicat fent activitats. Jo penso que es tracta d'un gran acte de ciutat que no només ha de servir per fer aquest acte fàcil, gratis i senzill que és donar sang, sinó també doncs, sensibilitzar sobre aquesta qüestió, no? I transmetre als ciutadans que això és molt fàcil i que pot salvar moltes vides. Amb l'eslògan Els bombers t'acompanyen a donar sang, s'han organitzat un conjunt d'activitats al llarg del dia al centre de la ciutat i en col·laboració amb nombroses entitats, com una tabalada a càrrec del bitxo del Torrent Mitger, una cercavila, concerts de jazz o una actuació sardanista, entre d'altres. L'Audiència de Barcelona ha arxivat les imputacions als alcaldes i càrrecs municipals per les dietes de la Federació de Municipis de Catalunya. Uns 70 càrrecs municipals de tots els partits eren investigats per cobraments i regals de la federació quan la presidia l'exalcalde de Sabadell, Manuel Bustos. Els alcaldes van rebre rellotges com a regals de cortesia i en el cas dels que eren els òrgans directius de l'entitat municipalista van cobrar dietes d'acord amb el mètode ideat pels dirigents de la federació. Les irregularitats van transcendir arran de la investigació del cas Mercuri d'irregularitats urbanístiques de Sabadell, que va acabar amb la dimissió de Bustos. Bustos va ser imputat en la peça separada del cas Mercuri sobre la Federació de Municipis de Catalunya i també ha quedat desimputat ara juntament amb alcaldes de tots els partits, alguns dels quals optaran a la reelecció el mes de maig. Segons el tribunal, la federació és un ens privat, tot i rebre la majoria de fons d'arques públiques, i per tant no es pot acusar els seus membres de malversació de fons públics, com feia la Fiscalia Anticorrupció. El líder del PSC, Miquel Iceta, ha presentat aquest diumenge l'alcaldable del PSC a Matadepera, Carme Busqueta. La nova candidata es marca com a objectiu aconseguir entre 2 i 4 regidors. Els socialistes s'han passejat pel poble per parlar amb els ciutadans i han acabat amb una reunió per conversar amb la candidata. Carme Busqueta ha estat presentada aquest diumenge com a alcaldable del PSC a Matadepera. Ho ha fet acompanyada del primer secretari dels socialistes catalans, Miquel Iceta, que ha visitat el municipi juntament amb l'històric dirigent del partit, Manel Royes. La nova candidata es marca com a objectiu aconseguir entre 2 i 4 regidors en les properes eleccions municipals que se celebraran el proper 24 de maig. Aquí a Matadepera, on vaig estar vivint, encara hi ha coses que són igual com quan jo vaig marxar. Vull fer l'aposta del meu esperit i ganes de treballar per la gent, per les persones i dins del Partit Socialista, de canviar, modificar, ajudar, col·laborar amb les necessitats que hi hagin de tota la gent del poble. Estic aquí
per millorar i ajudar amb tot l'equip que tenim a darrere a les persones. Estem en un moment de molts canvis, tant a nivell de Catalunya com de tot Espanya, i nosaltres el que volem és afirmar des de les eleccions municipals la idea del que han de fer els ajuntaments, que és dedicar-se sobretot a millorar la situació de les persones, a intentar dinamitzar l'economia local i a garantir transparència i eficàcia amb la gestió dels afers públics i dels diners públics. Els socialistes han passejat pel centre del poble per parlar amb els ciutadans i finalment han acabat amb una reunió per conversar amb la candidata. El dirigent de Convergència i Unió, el terrassenc Josep Rull, s'ha fet veure aquest diumenge al Pícnic Jazz. A banda de repassar l'actualitat política nacional, Rull ha aprofitat per mostrar el seu suport a la candidatura de Miquel Samper, l'alcaldable de la Federació Nacionalista pels comicis municipals. El coordinador general de Convergència Democràtica de Catalunya, Josep Rull, ha visitat aquest diumenge al migdia el Pícnic Jazz Terrassa. A banda de repassar l'actualitat política nacional, Rull ha aprofitat per mostrar el seu suport i defensar la candidatura del seu hereu, Miquel Samper, l'alcaldable de la Federació Nacionalista pels comicis municipals del proper 24 de maig. Miquel Samper representa un candidat independent i li volem agrair. Hem anat a buscar a fora del partit algú que ha confiat en les sigles d'aquest partit per representar el millor de Progrés a Terrassa i una persona amb una solidesa a nivell de gestió i a nivell de proximitat. Així és com afrontem aquestes eleccions. Aquest sentiment de la il·lusió serà una miqueta la base de tota l'acció de Convergència i Unió. Buscar la il·lusió dels terrassencs, que després de 36 anys, com deia el Josep, d'una mateixa línia política, doncs penso que ha de ser l'eix per aquest canvi, per aquest canvi necessari. Samper ha reconegut que encara no tenen la llista tancada, però que serà transversal i representativa de tots els sectors de la ciutat. No deixem Miquel Samper perquè l'alcaldable de Convergència ha visitat avui el barri de Can Palet. El candidat de Convergència i Unió ha parlat amb els comerciants, la majoria dels quals s'han queixat de les traves burocràtiques que es troben a l'hora d'engegar un negoci. El candidat de Convergència i Unió a l'alcaldia de Terrassa, Miquel Samper, continua la seva ronda de visites pels barris per donar-se a conèixer i també per escoltar els problemes, necessitats i propostes dels veïns. Aquest dilluns al matí ha estat el torn de Can Palet. Samper s'ha passejat acompanyat del regidor nacionalista Antoni Perarnau. Tots dos han recorregut diversos carrers del barri, però sobretot han entrat als comerços per intercanviar impressions amb els botiguers. Com ja va ser habitual, la crisi i l'atur han estat en totes les converses. També les traves administratives per obrir nous negocis. Però aquí en els comerços que hem estat, doncs una miqueta la crítica és que l'administració no els hi posa excessives facilitats a l'hora de començar. No? A l'inici acostuma a tenir moltes traves burocràtiques. Nosaltres tenim molt clar que en un moment com aquest i amb la intencionalitat sempre de fomentar la creació de riquesa de llocs de treball, el comerç ha de tenir facilitats per engegar les seves activitats. I per tant, una miqueta la crítica que anem veient que hi ha actualment respecte del comerç és aquesta, moltes traves per començar. El missatge nostre ha de ser d'il·lusió i de recuperar coses que hem perdut, com per exemple, insisteixo, la feina, que tenir feina és la primera política social. És a dir, si donem feina, estem donant sostre, estem donant pa. Miquel Samper recorda que Terrassa és la segona ciutat de la comarca amb més atur només per darrere de Badia. A més, diu, segons un article recent, Terrassa és la ciutat de Catalunya que ha perdut més indústries, un 26%, des que va esclatar la crisi. Per això, a part del programa electoral de Convergència i Unió, es centrarà en la creació de llocs de treball, atraient empreses i ajudant els comerciants perquè contractin més personal. Esquerra Unida i Alternativa ha denunciat l'elaboració de la llista electoral de Terrassa en Comú. La formació no presentarà cap candidat al procés de primàries que s'ha de celebrar el cap de setmana vinent. Tot i el desacord en l'elaboració de les llistes, Esquerra Unida i Alternativa aposta per la confluència i la unitat popular. Esquerra Unida i Alternativa Terrassa denuncia que el nou partit polític de confluència d'esquerres, Terrassa en Comú, no hagi comptat amb ells a l'hora d'elaborar la llista. La formació assegura que ja hi havia un equip pactat dels 6 primers candidats i que se'ls va deixar de banda. Nosaltres volíem que el candidat que nosaltres proposàvem, que el candidat d'Esquerra Unida i Alternativa formés part d'aquest equip, perquè creiem que ens ho mereixíem i perquè creiem que el nostre candidat aportava coses que els altres candidats potser no aportaven. Pensem que hem rebut un tracte injust amb aquest tema.
Esquerra Unida i Alternativa no presentarà cap candidat al procés de primàries que s'ha de celebrar el cap de setmana vinent. Tot i el desacord en l'elaboració de les llistes, la formació aposta per la confluència i la unitat popular i donarà suport a la candidatura de Terrassa en Comú. En uns moments repassem tota l'actualitat esportiva, però abans una petita pausa en publicitat. Fins ara. Rentem tot tipus de roba. Vestits, camises, vestits de núvia, de bateig... Tapetes, jocs de taula, jocs de llit, edredons de plomes, cobrellits, bànoves, cortines, catifes... Neteges tèxtils individuals i planxat de tot tipus de roba amb midó. Tintoreria Bugaderia Egarnet. Pare Llaurador, 67. Bona nit. Han estat 2 anys de picar pedra, de tornar a construir un equip, però al final el premi ha tingut la seva recompensa. L'Atlètic s'ha tret l'espineta de les dues últimes finals de la Copa del Rei i aquest cop ha derrotat la seva bèstia negra, el Polo, a la final disputada ahir a Can Sales. Els shutouts ben presents al llarg del torneig van tornar a ser decisius. Els de Can Sales van estar més encertats i van sumar el seu 15è títol de Copa. L'Atlètic s'ha proclamat aquest diumenge campió de la Copa del Rei en derrotar el Polo a la final. Després d'acabar el temps reglamentari amb empat a 1, la victòria s'ha decidit a la tanda dels shootouts per 3-2. És el 15è títol per al club de Can Sales, que es treu l'espineta que tenia clavada de les dues últimes edicions, quan va perdre aquest trofeu contra els barcelonins. El Polo ha dominat el primer quart clarament i es podia haver posat per davant si hagués materialitzat algun dels 3 penals corners llançats. En el segon, Xavi Lleonart ha llançat el pal i en el tercer s'ha protestat uns possibles peus d'Oriol Malgosa. En el segon quart del partit ha estat més equilibrat. Una mala recepció de l'Atlètic en el primer penal ha evitat el primer llançament entre els 3 pals. I tot seguit ha arribat al 0-1. En un contracop, Àlex Casasalles ha superat Marc Calzada. Els de Roger Pallarols han reaccionat immediatament i en el segon penal, Marsellès ha fet l'empat. Els porters han estat els protagonistes en els 2 últims penals, evitant així un segon gol. La segona meitat ha estat de clar domini groc i negre. L'Atlètic podia haver marcat mitjançant Pol Parrilla i Marc Voltó, però al final s'ha arribat amb l'1-1 i deixant-ho tot per als shootouts. El Polo ha fallat els 2 primers mitjançant David Alegre i Roger Pedrós, que no han pogut amb Calzada. En canvi, Iñaki Freixa i Jan Malgosa han col·locat el 2-0 per als agarencs. Els errors de Voltó i Albert Beltrán han donat vida al Polo, que amb els gols de Matías Rey i Manel Terraza han empatat. Sallés, però, en l'últim llançament no ha perdonat. Penso que la primera part hem jugat molt malament i a la segona, doncs, quan hem perdut una mica, hem parlat de perdre una mica la por i de, nois, si la volem guanyar s'ha d'anar per ella, si no, no la guanyarem. I la veritat és que hi ha hagut un canvi, bueno, no dic d'actitud, però sí de mentalitat d'anar pel partit, d'anar-los a buscar, d'anar-los a atacar. Dic que estic molt content per aquests 2 anys, doncs, d'haver perdut gran part de l'equip, tornar a fer un equip, tornar a apostar per gent jove, per gent del club, i tenir el premi grandiós de poder guanyar un títol, doncs és per estar satisfets, està clar. Nos hemos sentido físicamente, no podíamos más. Nosotros hemos competido francamente bien en la primera parte, creo que hemos sido bastante superiores al Athletic en la primera parte, también esa superioridad luego hay que plasmarla, o sea, si no cierras los partidos, pues pasan estas cosas. El capità de l'Athletic, Iñaki Freixa, s'ha emportat el guardó al màxim golejador de la competició i el davanter del Polo, l'agarenc Xavi Lleonart, el de millor jugador de la Copa. I a la Copa de la Reina, títol pel Polo, que derrotava en la final la Reial Societat per 1-0. La medalla de bronze va ser per la Gara, que en aquest torneig ha demostrat la progressió d'aquests últims mesos. Les ratllades van superar el Club de Campo, també als shootouts. El Polo s'ha emportat la Copa de la Reina en superar en la final la Reial Societat per 1-0. Després de molts anys marxant fora, aquest títol torna a quedar-se a Catalunya. El conjunt dirigit per Jordi Alastrué ha sortit a per totes i ha demostrat tenir molt estudiat el seu rival. Ha pogut marcar en els primers minuts, però tanta insistència ha tingut premi abans d'acabar el primer quart. Olalla Piñeiro, després de rebre una assistència de la grenca Marta Segú, ha superat la portera Maria López de Aguilar. El Polo ha pogut sentenciar abans del descans, però li ha faltat fortuna en la seva rematada.
A la represa, el conjunt donostiarra ha buscat més la porteria barcelonina, però el gol no ha arribat. Som justos vencedors i crec que hem tingut ocasions com per haver sentenciat, haver tancat la final molt abans, però no ho hem fet i la veritat és que hem estat molt bé amb el tema sense bol, en defensa, i hem lluitat fins al final i hem patit fins al final. El tercer esglaó del podi ha estat per al Club Egara, que ha superat el Club de Campo. Després d'arribar-se amb empat a un, la medalla de bronze s'ha decidit als shootouts. El gol de Sílvia Carol i l'error de Belén Iglesias en l'últim llançament ha acabat donant la victòria al conjunt d'Adrian Locke. Estoy muy contento con la evolución del equipo en el último mes, sobre todo. Las chicas han trabajado muy duro durante Navidad. Hicimos un partido muy completo ayer, sin ningún tipo de sin merecer perder, y hicimos todo. Y hoy creo que la tercer plaza es el mejor resultado en la historia de Egara. Y yo creo que este equipo ha merecido este tercer plaza. Precisament, la davantera de l'Egara, Carola Salvatella, s'ha emportat la distinció a la màxima realitzadora del torneig. Georgina Oliva, la davantera egarenca del Polo, ha estat guardonada amb el premi a la millor jugadora de la Copa. Parlem de futbol. El Terrassa es consolida a la zona de play-off gràcies a la victòria per 3-0 contra el Cué al Vilassar de Mar i a les ensopegades també dels seus perseguidors. No va ser un bon partit, però aquest triomf obre un petit coixí de punts a la classificació abans d'afrontar dos desplaçaments consecutius. El Terrassa Futbol Club ha sumat la segona victòria consecutiva després de derrotar 3-0 al Cué al Vilassar de Mar a l'Olímpic. Un resultat enganyós pels mèrits visitants. El triomf consolida els de David Pirri en la quarta posició, sobretot després de les ensopegades del Prat i del Rubí, que no han aconseguit sumar els 3 punts aquesta jornada. Dos regals del Vilassar han permès al Terrassa manar 2-0. L'exterracista Alberto Aibar Peque s'ha marcat a la seva pròpia porteria quan ha volgut rebutjar una falta de Batanero. Era el minut 24, i un quart d'hora més tard, Marc Vilajosana, que havia entrat al terreny de joc en substitució d'Àngel de la Torre, ha tret profit d'un error del porter Miguel Ramos per fer el 2-0. Abans d'arribar-se al descans, el Vilassar podia haver marcat, però Jaime primer i posteriorment Pere Sagarra han salvat el gol des de la mateixa línia de gol. El Vilassar ho ha seguit intentant a la represa, però la falta de punteria i Juanmi ho han evitat. Gallego també ha pogut fer el tercer. El porter del Terrassa ha deixat el seu equip en inferioritat numèrica quan ha tocat la pilota amb la mà fora de l'àrea. Amb els 3 canvis ja fets, li ha tocat posar-se sota els pals al capità Sergio Montero, que no ho ha fet malament en la seva primera intervenció. Gallego, que no ha tingut el seu dia, ha pogut sentenciar en un mà a mà amb Miguel Ramos. El 3-0 ja ha arribat en temps afegit. Marc Vilajosana ha aprofitat una assistència de Batanero. Al final ha habido poca intensidad, hemos tenido poca posesión del balón, no ha sido un gran partido, la verdad. Y lo bueno del resultado es que estamos ahí, ganamos, la gente está contenta, pero quizá no es el día que estoy más contento con el juego. El Terrassa visitarà diumenge el Gavà, un equip a l'alça i que suma 3 victòries consecutives, l'última a Rubí. La victòria contra el Vilassar de Mar no amaga la delicada situació institucional que viu l'entitat. Aquesta tarda, Xuma Peralta ha abandonat la presó. El jutge Fermín Otamendi l'ha deixat en llibertat sense fiança, amb l'obligació de presentar-se 2 cops al mes. Continua havent-hi desgovern al club i demà hi ha prevista una nova reunió de l'Ajuntament amb Jesús Fernández per veure si s'arriba a una solució. L'objectiu és que pacti amb Jordi Cuesta la venda de la Societat Anònima Esportiva. Però mentre no arribi això, el malestar continua estant ben present a la plantilla. Si no, escoltin el tècnic David Pirri i el capità i secretari tècnic Sergio Montero en roda de premsa a l'acabar el partit amb el Vilassar. Nosotros mismos hemos tenido que pagar el agua de mis jugadores y el agua de los árbitros. Y no miento, yo no digo que es que tengo. El recibo, conforme, hemos pagado el agua. 7,50 ahí en el bar. O sea, no tenemos ni para el agua. Es que el máximo que necesito es que no nos da ni para el agua. Si no nos va a pagar, pues una de dos. Oye, o se marcha y hay suspensión de pago, si nos vamos cada uno a nuestra casa, porque es una empresa, o la vende la plaza, lo que sea, pero no podemos estar así. O sea, a mí me parece muy triste que no tengamos ni agua. El primer equipo de un club como el Terrassa, cuando él es el propietario de los bares aquí, que no tengamos ni agua. No sé, la verdad, me parece tan surrealista. Bueno, yo esperaría que lo echaran a la calle. Así de claro te lo digo, yo a Jesús. Así de claro, ya no me corto un pelo. Yo que lo cogiera y lo echaran a la calle. Puede ser que ahora mismo sea nuestro responsable, que sea nuestro jefe o como lo quieras llamar. Pero mi jefe me paga a mí al final de mes, cada mes.
esperamos que si entra alguien o haya una venta o algo, pues que sea en condiciones, ¿no? Pues ya te digo, yo tengo información de hoy, de primera mano, de que se ha presentado, se ha hecho, creo que una oferta de venta de la plaza federativa. O sea, que eso te viene de un lado y de otro y te quedas en blanco, ¿no? O sea, y te hablo de buena mano. Entonces, pues te quedas un poquito diciendo dónde vamos a parar, ¿no? Estamos nosotros aquí luchando en el campo y semana tras semana para que después, a final de temporada, esto se fume. Pues la verdad que los jugadores, pues es complicado salir hoy a jugar ahí. A tot això, ahir es va fer una jornada solidària per recaptar diners per ajudar a la plantilla i al cos tècnic. Unes 1.500 persones es van apropar a l'Olímpic per animar l'equip i per contribuir en aquesta causa. Es van col·locar urnes custodiades per membres de les penyes del Terrassa. Van ser molts els socis i aficionats qui van col·laborar i predicant també amb l'exemple els mateixos integrants de la junta directiva de l'entitat aliena a la propietat de la societat anònima del club. L'entrada al partit era de 5 euros pels no socis i la totalitat de la recaptació, de la que es desconeix, també va anar per cobrir els impagaments de la plantilla segons l'acord al que es va arribar en la reunió mantinguda el passat dijous. El que està clar és que l'afició demana solucions immediates i alguns ja demanen que hi posin remei a antics presidents del club. La sensació que tenim és surrealista, o sigui, nos vamos superando. Teníamos dos presidentes, otro comprador, después resulta que el presidente es el mismo, que no hay comprador, que todo es mentira por parte de todos, y ahora tenemos una junta social. Sí, que me gustaría qué sentido tiene y qué significado tiene. Yo pienso que el ayuntamiento habría de hacer algo, pero no sé, supongo que los calés son los que manan, ¿no? No sé, ahora bien, si esportivamente tenemos sort, i aviam què. Ja és el que ve siguent tota la temporada, un despropòsit, ja portem un parell d'anys que això és un vaixell que s'enfonsa i és anar posant en pedaços en els forats que es fan. Clar, solucions, vendre el club a una altra inversió, xapar el xiringuito i començar de zero. Pues estem una mica amb la mosca darrere l'orella, no? Ara hi ha persones que diuen, alguna com el Cuesta aquest, el que es vol quedar, però és clar, sempre hi ha aquella suspicàcia de que aquí hi ha el futbol base, que si van pel futbol base, però l'equip gran es quedarà sempre desprotegit. En fi, jo crec que aquí hem tingut presidents que tenen molt sentiment pel Terrassa i no dic noms, bueno, sí, el Vall i d'allò, i aquesta gent avui dia, tot i sent persones grans i són gent que poden, jo crec que són els únics que podrien donar un cop de mà al Terrassa. Més coses, Marta Corredera va ser guardonada divendres com a millor esportista terrassenca del 2014. Va ser durant la celebració del certamen Nit de l'Esportista. El jurat ha valorat tant la progressió de la futbolista garenca com els seus últims èxits. Corredera va ser la cirereta a una gala on es van distingir 11 categories més. La jugadora del Futbol Club Barcelona, Marta Corredera, ha estat reconeguda aquest divendres al vespre com a millor esportista del 2014 en el marc del certamen Nit de l'Esportista Trofeu Lluís Francino i Riera. Per segon any consecutiu, la gala, que ha estat conduïda novament per l'humorista i imitador Pep Plaza, s'ha desenvolupat al Teatre Principal amb l'assistència d'unes 600 persones. El jurat ha valorat tant la progressió de la futbolista garenca, distingida fa uns mesos com la millor jugadora catalana del 2014, com els títols aconseguits amb el seu equip. El Barça es va proclamar l'any passat campió de Lliga i de la Copa de la Reina. A més, Corredera ha contribuït a la classificació de la selecció espanyola per al Campionat del Món Femení, que tindrà lloc al Canadà. És la primera participació del combinat femení en aquesta cita. Jo crec que és més que un premi per l'any passat, és per tota la trajectòria que vinc portant durant molts anys, que no només individual, sinó també que els èxits de l'equip han donat peu a que jo pugui aconseguir aquests personals, no? I espero que segueixi així durant molt temps. A més d'aquest guardó, la gala ha tornat a premiar l'esport terrassenc en 11 categories més. El conjunt masculí de waterpolo del Club Natació Terrassa, subcampió de Lliga l'any passat, ha estat distingit com el millor equip.
La Unió Futbol Base Java aquí a Terrassa, considerada una de les entitats més importants en el futbol formatiu català, ha rebut el guardó a millor entitat. El futbol també ha estat protagonista en la categoria promesa de l'any, en la figura de Dani Olmo. L'actual jugador del Dinamo Zagreb, internacional sub-16, es va proclamar el 2014 campió de la divisió d'honor cadet amb el Barça, sent el màxim golejador de l'equip i segon del campionat. Santi Santallach, fins l'any passat president del Club Deportiu Terrassa, ha rebut la distinció al dirigent de l'any. L'entrenador de bàsquet del Morabanc Andorra, Joan Peñarroya, per l'ascens assolit a l'ACB i per la seva distinció l'any passat com a millor entrenador català, ha rebut el premi Entrenador de l'any. Els germans Rojas, Antonio, Ángel i Eduard, referents del futbol sala garenc i fundadors del ja desaparegut futbol sala Bonaire, han rebut el guardó a la dedicació al món de l'esport. El torneig Hockey Solidari i tot el que mou al seu darrere ha rebut l'estatueta a la millor organització d'esdeveniments esportius. El porter de futbol sala de Prodis, Miguel Fau, ha rebut el premi a l'esport adaptat per a discapacitats psíquics. La defensa personal ha tingut també cabuda en aquest certamen, amb el premi per a Francisco Llambric, campió d'Espanya de Iauara, en l'apartat d'esport adaptat per a discapacitat física. És evident que Terrassa està extraordinàriament ben representada en tots els esports per persones que lluiten per aconseguir els seus objectius, per anar sempre una mica més enllà, però que també porten al cor la ciutat de Terrassa, porten el nom, porten la bandera sempre allà on van de la nostra ciutat. L'Institut Blanchard, per la seva constància i continuïtat en els programes del Consell Esportiu, ha estat guardonat amb la fita de l'esport escolar i l'empresa Nopco, que ha fet donacions de desfibriladors de forma desinteressada a entitats esportives, ha estat premiada amb el suport i col·laboració en el món de l'esport. Bé, una notícia amable per acabar l'informatiu d'esports, Laura. Home, va bé també Vitor del Terrassa, però ja hem vist com està la situació, a veure com, sí, com va... A nivell futbolístic no està la cosa. A nivell futbolístic bé. Bé, a nivell extrafutbolístic. Demà a veure com va la reunió i ens alegrem sobretot pel fet de l'Atlètic que hagi guanyat aquesta Copa del Rei, la gala femení bronze. No està malament com ha anat el cap de setmana per l'esport terrassenc. Molt bé, Joan. Demà ens expliques més coses. Vinga, fins demà. Adéu. Ara fa 4 anys, l'Ajuntament va posar en marxa un projecte que volia incentivar la creació artística entre els més joves. El Bauman Lab és ja un projecte totalment consolidat i, a més, premiat. I és que l'Associació Catalana de Professionals de Polítiques de Joventut reconeixerà demà a Barcelona aquest projecte únic a Catalunya. El projecte Bauman Lab rebrà aquest dimarts a Barcelona el reconeixement de l'Associació Catalana de Professionals de les Polítiques de Joventut com a exemple de bona pràctica. Aquest servei municipal es va posar en marxa fa 4 anys i ara ja ha entrat en una etapa de consolidació. El projecte, centrat en la producció i suport a la creació artística de vocació multidisciplinar, té com a eix central les arts visuals i el pensament contemporani. Entre els seus objectius hi ha el d'enfortir el teixit cultural de la ciutat i potenciar els vincles entre els artistes. També fomentar la producció de creativitat col·lectiva a partir d'una xarxa de relacions entre institucions, entitats i col·lectius afins al Bauman Lab. Es tracta de l'únic espai a Catalunya d'aquestes característiques que dona suport a la producció artística des de la Regidoria de Joventut. La veritat és que ens ha alegrat moltíssim perquè el Bauman Lab és un projecte que ha arrencat fa relativament poc, fa uns 4 anys que estem duent a terme activitats en el marc d'aquest projecte i la veritat és que nosaltres estem molt contents dels resultats que estem traient de les activitats i projectes que estem desenvolupant, però clar, el fet de que algú extern, algú professional en l'àmbit de joventut hagi reconegut aquest projecte com a bones pràctiques, la veritat és que ens marca que estem en bon camí i que hem de seguir per aquesta línia. No? A banda del Bauman Lab, aquest dimarts també es reconeixerà una campanya d'informació de l'Ajuntament de Barcelona, un projecte de pedagogia del cinema en el món educatiu i un projecte de promoció de la participació i l'associacionisme a Barcelona. La banda de Terrassa impulsa el projecte Sarasvati amb un concert solidari que s'ha fet aquest dissabte a l'Auditori Municipal. L'espectacle s'ha presentat amb les entrades exaurides i ha servit per recaptar fons per millorar les condicions de vida als orfenats que la Fundació Juan Bonal té a la Índia. L'Auditori Municipal ha acollit aquest dissabte a la nit la gala solidària per impulsar el projecte educatiu Sarasvati, un concert amb les entrades exaurides i amb la banda de Terrassa com a protagonista que ha servit per recaptar fons per millorar les condicions de vida als orfenats que la Fundació Juan Bonal té a la Índia. Tot plegat amb la intenció de crear una banda i una escola allà, oferint als nens l'oportunitat de gaudir de la música. La Fundació Juan Bonal té 300 centres de treballs repartits en 30 països.
Una de las prioridades, yo digo, de nuestra fundación son los niños, porque es de la gente más vulnerable y, por otro lado, es el futuro de una nación, ¿no? Nosotros tenemos mucho, un proyecto lindo que se llama Amigos de los Niños del Mundo, que dice ningún niño sin escuela. Nuestro propósito es, sé que es una barbaridad lo que digo, pero bueno, hay que soñar para que esto pueda lograrse. Un projecte que va néixer de la mà del director de la banda, Xavier Casademunt. Tenia ganes ell de fer alguna cosa que anés més enllà de la música i que a través nosaltres de la música doncs poder ajudar amb algú i d'alguna altra manera. I després, a partir d'aquesta inquietud, doncs el Xavi va contactar amb la Fundació Juan Bonal. És una fundació, una ONG que treballa per diferents països del món. Artistes de renom com Núria Feliu, Helena Gadel, Albert Guinovart o Manu Guix hi han participat. La gala també ha comptat amb l'actuació del mestre hindú Shyam Sander. El Premi Ciutat de Terrassa ha seguit aquest diumenge amb una nova funció. Ha estat amb l'obra El nom, de Mathieu Delaporte i Alexandre de la Patellière, a càrrec de l'agrupació teatral del Casal de Calaf. La trama de l'obra gira al voltant del Vicenç i l'Anna, que són convidats a sopar a casa de la seva germana Isabel i el seu cunyat Pere. Al sopar es trobaran també amb en Claudi, un vell amic de la infància. Mentre esperen l'arribada de l'Anna, que està esperant el primer fill de la parella, els amics enceten una conversa sobre la paternitat. Tothom es queda sorprès quan Vicenç revela el nom que ha triat pel nouvingut. La propera representació del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre serà diumenge vinent, 22 de març, a les 6 de la tarda a la Sala Crespi del Casal de Sant Pere amb l'obra Misteri de dolor, d'Adrià Gual, a càrrec del grup Dramàtica del Círcul de Badalona. I acabem l'informatiu, imatges del Pícnic Jazz d'aquest diumenge, una cita inexcusable cada any al Parc de Vallparadís durant el Festival de Jazz. Centenars de persones es van apropar ahir a l'escenari del Torrent de la Font d'en Sagrera per gaudir dels 4 concerts programats i poder passar una bona jornada plena de música, menjar i entorn natural. Amb el Pícnic Jazz marxem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i al Facebook, Twitter i YouTube de Canal Terrassa. Fins demà, molt bona nit.